sense les traves que de vegades porten els mateixos treballadors del segle XIII. Les directrius del dret del menor, la llei de drets i oportunitats, recullen el dret a ser escoltat, de participar, de decidir sobre la pròpia vida, però no és suficient. La cultura de la participació s'ha de poder construir en contextos de participació concrets, que a més també són senzills, que tots coneixem, però que sembla difícil de poder aplicar, perquè són els contextos familiars, escolars, o la vida local comunitària, els processos administratius, els judicials, l'oci, el temps lliure. En definitiva, és en aquests contextos que els menors han de desenvolupar la seva pròpia vida i tenir un paper de protagonista, com te comentava, que permeti actuar sobre aquest entorn pròxim i quotidià del menor, perquè hi hagi aquesta sensació de que és el percent com un ambient, com un entorn conegut, que el pugui transformar perceptiblement en la seva pràctica. No sé simplement aquest beneficiari passiu d'aquestes propostes de dret que adoptem, de dret, de cura i també de protecció, que generalment tenim sobre la taula. Bé, per tota la proposta de la FEDAIA, en aquest tercer fòrum, d'entrada creiem que les conclusions no poden ser de continuïtat de l'observació passiva que nosaltres estem fent moltes vegades, no sempre, que els menors tenen drets perquè solen dir que no en saben prou, que no ho entenen, que a vegades no saben explicar o que no aprofiten les nostres oportunitats, en definitiva que s'han quedat sols, d'alguna manera. No. Proposem, com he dit al començament, aquest compromís de tots vostès per promoure experiències pràctiques en aquests espais participatius del dia a dia del cada dia. I tant de bo aquest fòrum ens permeti també impulsar aquest valor de la paraula i de l'escolta i serveixi com a precedent per iniciar accions coordinades a favor d'una participació quotidiana, que sigui realment activa i democràtica. Això és el que desitgem des de la nostra organització, bàsicament perquè des de la nostra organització també estem preocupats i volem preservar-ho sobre el sostè de la salut, doncs la participació activa democràtica d'un menor és el que sosté un lloc i finalment el que dona sentit a tots nosaltres com a grups i sobretot també com a experts. Bé, volia fer aquest apunt, jo agraeixo el que m'hagin escoltat i demano perdó per la prioritat de l'exista, però els agraeixo molt la seva escolta. Moltes gràcies i passo la paraula.